Hi ha sorprenents revelacions que han tingut lloc els darrers anys sobre l'existència del Yeti. Sembla ser que se'l va veure en un bosquet d'un amagat indret de l'Himàlaia, però va resultar finalment que es tractava d'un heavy metal bastant pelut i amb unes quantes cerveses de més, que s'havia desorientat a la sortida d'un concert que es celebrava a prop. També van veure el Yeti a una platja del Carib i va passar desapercebut. Tothom creia que es tractava d'una disfressa. Allà el van veure en companyia d'una mossa amb més corbes que una carretera de muntanya. Això demostra un cop més que la bellesa és a l'interior. En tot cas, sembla ser que el Yeti és abominable, horripilant i, fins i tot, pudent.